Nosaltres des d'Esquerra Republicana creiem que el govern de la Generalitat s'equivoca multant a tota aquesta gent que està denunciant l'espoli fiscal sagnant que patim. Creiem que el govern de la Generalitat s'equivoca d'enemic i el que hauria de fer és denunciar la situació d'espoli fiscal que patim i posar-se al costat d'aquesta gent que el que fa amb aquest petit gest, amb aquest petit símbol, és evidentment posar una vegada més sobre la taula la situació que viu Catalunya. El que ha fet el conseller Puig és de botiflaret. De fet, és una submissió a Abertis, no té vergonya. De fet, si creuen que amenaçant faran que la ciutadania de Catalunya deixi de tenir la percepció que té, que ens foten el pèl, que ens roben, que ens espolien i que ja n'estem farts, si creuen que amb amenaces d'aquesta mena ho aturaran, crec que van molt errats.